L'àlbum il·lustrat és un dels gèneres en què més s'està innovant dins de l'àmbit de la literatura infantil i juvenil. En aquest tipus de llibre, el text i la il·lustració es troben i es fusionen de moltes maneres, creant peces artístiques molt riques i complexes. Si l'àlbum està tenint tan bona acollida entre menuts i grans, per què no muntem un club de lectura amb àlbums il·lustrats? Una de les primeres coses que hauríem de tindre en compte és que la interpretació dels àlbums il·lustrats exigeix una lectura diferent de la convencional, ja que els lectors i les lectores no només han de parar atenció a un sol llenguatge, sinó a dos, i al significat que emana de la relació entre tots dos. Així, al club de lectura parlarem de les paraules i les imatges, creant un espai compartit d'opinió crítica davant les lectures més enllà del m'agrada, no m'agrada. Els clubs de lectura amb àlbums il·lustrats poden anar adreçats a diferents edats. Per exemple, podem organitzar un club en família, un club infantil o juvenil, un club d'adults, un club de mediadors. Una de les principals característiques dels àlbums il·lustrats és que poden ser llegits tant per grans com per menuts. La durada de les sessions, la periodicitat i el dia de reunió dependran del tipus de públic que determinem per a l'activitat. Per exemple, si és un club infantil, podem programar les reunions una vegada o dos al mes amb una durada d'uns 45 minuts i un dia entre setmana. En els clubs amb àlbums és important que la persona moderadora plantegi qüestions que donen peu a conversar al voltant del text, però també de les il·lustracions. Les preguntes poden ser més o menys complexes segons la franja d'edat dels participants. Podem analitzar la coberta, les escenes, els colors, parlar dels personatges, descriure les accions. A l'hora de seleccionar les lectures, és important que tinguem en compte l'edat dels participants i que triem llibres que tracten temes actuals que estimulen el debat i que siguen variats. Els clubs de lectura ens ajuden a llegir un mateix llibre des de diferents perspectives. I si, a més, el llibre és un àlbum il·lustrat, el club ens pot ajudar a descobrir tots els detalls que es comuniquen les seues imatges i que, d'altra manera, pot ser mai haguérem entès.